Tal com portava el Alberto, el va anunciar el senyor policia, senyor no, aquí som el senyor Bona. Ens il·lustrarà, ens parlarà, ens explicarà històries que segurament alguna, encara que el poble hi ha molta informació, algú de fora, i contestar, no fa falta saber més coses, no? Però sempre que haurà alguna cosa, segur que sempre que haurà alguna cosa, no? Aquesta és l'altra. Com tots sabeu, estem ubicats al Camp de Tarragona, no? Les terres del Camp de Tarragona que tots coneixeu, que són molt fèrtils, no? I a l'estiu hi ha molta collita, des de pràcticament tot, garrofes, avellanes, ametlles... Val? Això és el que fa que des dels principis dels temps, amb els romans o amb els ibers, ja hi haguessin assentaments aquí a la zona dels Pallaresos. Això no vol dir que estiguessin a la mateixa ubicació que aquí, eh? Nosaltres ara estem més o menys per aquí dalt. Val? Estaven a dintre del terme municipal. D'acord? De fet, el primer assentament que hi ha cau aquí, al costat del Francolí. Per què? Molt fàcil. Al segle II, els ibers són els primers assentaments, de fet, és entre el segle II i el segle IV abans de Cris, eh? Parlem? Aquí no diu tant, no. Pensava que era una des d'aquí. Hi havia un assentament que es deia Puntarró, que és a la Secuita, i Vilars de Puntarró. Vilars de Puntarró estava allí on us he ensenyat abans, al costat del Francolí, just a lo que és la plana del Mas de Garrut. No sé si el coneixeu, molta gent o no, però en aquesta zona, clar, òbviament, com està al costat, com està al costat del riu, jo passo per davant, per darrere, però no passa res. Això és el Mas de Garrut. Si us hi fixeu, sabeu on hi ha pel camp de tiros això? Això és la Nacional 240. Doncs just a l'altra banda del camp de tiro, aquí, això és un altiplà, és una miqueta de l'elevació que hi ha, i clar, des d'aquí tenies una alçada per defensar els teus enemics, si feia falta aigua, anaves a buscar aigua, i a casa també, i òbviament, doncs el primer assentament el tenim aquí. A la Secuita, aquí no el tenim, però també n'hi ha un, el que passa que com està dintre d'unes terres privades, va desaparèixer tot. Això li va passar pel damunt. No sé si ho coneixeu, aquí dalt, al darrere de la gasolinera, també n'hi ha un altre. I aquest sí que es pot visitar i es pot veure perquè encara el dia d'avui no l'han robat o destrossat. De fet, la gent ja comença a agafar les pedres, però no sé què fan amb les pedres, però bé, si passen pel damunt, i està bastant abandonat. L'Ajuntament del Callar no està bé, però aquí al nostre assentament no hi ha res. Si aneu aquí, l'únic que veureu és una esplanada i punt i final, d'acord? Bé, llavors, això és pels primers humans que tenim aquí a l'Ola. I després, bé, això és el que us deia abans, no? Que la senyora aquesta historiadora de la URB va dir que estava aquí, eh? No és com hagi inventat ja, d'acord? Llavors, després d'això, ja venen els romans, el primer, el segle I després de Crist, no, el segle I després de Crist, que, com han de portar aigua a Tarragona, aquí ja comencem a tindre els treballadors. Els treballadors de què? De l'aqueducte que passa per aquí al poble. No sé si, suposo que ja esteu una miqueta tots informats, no? Un aqueducte que fins ara estava abandonat, una mica quan es van fer les urbanitzacions es va trencar, perquè clar, les màquines passaven i s'ho emportaven tot, però els trossos que queden, aquests últims anys, s'han reconstruït bastant, reconstruït entre cometes, amb uns quants arqueòlegs, s'han netejat i s'han preservat i s'està treballant encara amb això. Perquè va bastant
val bastants calés tindre el dia i tot organitzat, que estigui protegit. Igual que la casa del Farull, ja ho sap la Mercè, que és un món molt complex, el tema de les proteccions del patrimoni. Continuem. Ja no em quedo. Després del segle de la construcció aquesta, ara veurem unes quantes fotos, de les construccions més conservadets que tenim. També tenim que el segle entre el 5 i el 6, i ja sabeu que aquestes dates són sempre aproximades per les coses que estan així. Es troba a l'alta sepulcral d'Isidora, que és una làpida jueva. Això vol dir que aquí al poble ja hi havia uns jueus a l'època, concretament entre el segle V i el VI, després de Crist. I la làpida aquesta no es va trobar en cap cementiri, es va trobar en un camp, en un tros que hi havia olivers i el pagès va trobar una làpida, penseu que és, mireu, 27 per 31 per 9, estem parlant d'una coseta així, I actualment està conservada o guardada al Museu Diocesà de Tarragona. I ara tot així us poden fer. Mira, aquest és un tros de l'aqueducte, aquest és el... No sé si sabeu on hi ha la zona on es fa la foguera de Sant Joan, que hi ha allà, que s'està netejant. Mira, que mata l'alzina aquí al mig. Llavors, i n'hi havia una que encara està d'aquí al darrere, que estava al mig, i clar, per poder-la tallar no pot anar qualsevol allà, si se'n podria entrar els arqueòlegs i... I a la pròxima és la zona. Si us fixeu aquí, la menorà, el canelobre de set braços, la vam trobar aquí, però ja no la tenim aquí. Sí. Bé. Llavors, ara ja venim una miqueta més cap als nostres temps. A l'edat mitjana, no sé si us heu fixat, però tenim un castell aquí. El castell de Penellonga o d'un munt de noms té. El castell de Bofarull, el castell de Perafort, el castellet, el castelló... I així podríem dir 3 o 4 hores, em sembla. Penellonga. Sí, Penellonga. Llavors, està datat sobre el 1165, ara hi van els tirs. Això ho saben els historiadors. El castellot aquest és bastant important dintre la història dels pallaresos, perquè ara ho veureu per aquí. Fixeu-vos que diu que el castellot el cedeixen al monestir de Santes Creus per morositat. Això vol dir que el senyor se li van acabar els paraules i va haver de cedir totes les terres amb el castell als monjos de Santes Creus, en aquest cas. Què passa en aquests casos? En aquesta època, el 1100-1200, es comencen a establir, això no vol dir que encara no, o sigui, ja veiem, si m'explico. Durant els romans ja hi havia transhumància, però no era igual que la d'aquesta època. Aquesta època, estem parlant de l'edat mitjana, hi ha pendulers pels camins, clar, tot això és difícil vindre des del Pallars o des del Pirineu fins a les nostres terres, fins aquí baix, fins al Camp de Tarragona, fins a l'altra banda del Gaià, tot això venen els pastors. A l'hivern estan aquí i a l'estiu se'n van cap al Pirineu. D'acord? Què passa? Perquè dic la importància del monestir de Santes Creus. Molt fàcil. Els monestirs són els que tenen totes les terres, o una gran part de les terres. Llavors, aquest senyor, o els senyors dels monjos, es posen d'acord entre els de la muntanya, els dels Pirineus, Sant Joan de les Abadesses, tots els que hi ha cap al Pirineu, i els que estan aquí. Els sabem, no? Els que estan aquí, Santes Creus, Poblet, Vallbona de les Monges, i llavors s'estableix una xarxa de camins.
aquesta xarxa de camins, clar, si no és segura, no la fa servir ningú, òbviament. Igual que a dia d'avui, no? Si volem anar per la carretera i està ple de forats i damunt quan pares se canvia la roda t'atrapen, no hi aniria ningú. Estaríem tots a casa, quiets, i veure què passa. Llavors, els monjos tenen els seus exèrcits, no? El que són, per exemple, els, des dels cavallers templaris i tot. Sí? Aquests senyors permeten que hi hagi la transhumància més segura, amb la qual la gent que ve des de la zona del Pirineu baixa cap aquí i s'estableix a passar aquí les èpoques fredes que a dalt del Pirineu no tenen menjar pels romans. Si ens hi fixem, estem en una zona de plena guerra, més que res amb els morts, no? En aquesta època, el 1100, el segle XII, és això, estem en plena marca hispànica. La marca hispànica és la zona de control dels morts. Sí, i com ho fem? Pues posant castells al davant. Molt bé, Perafort, aquest és el nostre. El que passa que antigament estava el terme de Perafort, ara és el dels Pallaresos. Segurament, a l'època no es deia castell de Perafort, sinó que era el senyor de Penallonga. I d'aquí ve el nom del castell, i així, el dels Garidells, el Canllars, el Marit, Ferran, el de Fulla, bueno, tots els heu vist aquests castells. Llavors, estem en una zona d'alt conflicte. I l'únic que hi ha protecció és a dintre. Com es protegeix? Posant castells a tota la frontera. A mesura que es va reconquerint, es va avançar. I qui avança? Doncs els ramaders. I els ramaders que venen aquí, d'on venen? Del Pallars. I llavors, això està la primera. No, perquè està a principi de tot. Un moment. Aquí. Més que res perquè hem dit que no ens inventaríem res, perquè molta gent parla dels pallaresos, que eren de Pallars, de Pallers, de no sé què. Bueno, mira, aquí hi ha un senyor que es diu Xulio Sosa, que també és gallec i no té res a veure amb naltos ni res, que el 2010 fa un llibre de toponímia i cartografia. Y digo, concretamente, la repetición del topónimo suele estar motivada por conquistas de territorio, repoblaciones o traslados de poblaciones, que aquí lo tenemos todo. ¿Eh? Conquistas de territorio, tenemos el castell, que aquí vol dir que en algún momento s'havia repartit estopa. Penseu que el castell de Penallonga tenia un pati d'armes de 400 metres quadrats i hi havia una guarnició d'entre 40 o 50 persones. A l'època són moltes persones, eh? Ara veurem més endavant que hi ha dades de la població que tenia els pallaresos i veureu el que representa comparat amb la guarnició que hi havia al castell. O sigui, hi havia 60 cases i 63 persones, llavors, doncs, si aquí hi havia 40 guerrers disposar-se a repartir, era molta gent. Per l'època, eh? Bueno, i llavors, doncs, aquest senyor, això no ho he inventat jo, eh? Aquest senyor, el Xulio Sosa, diu que els pallaresos de la comarca de Pallars, ja sabem d'on ve el nostre nom, jo per començar, i els que som dels pallaresos som pallaresos. Ara, dia d'avui, som pallaresencs, pallaresenques i no sé quantes coses més. Però els que van vindre aquí, en aquella època, eren pallaresos. I d'aquí tenim el nom. I ara ja ens posem el nom. Bueno, aquí veieu una miqueta el castell. Si s'hi fixeu, aquest... La cisterna és posterior, eh? La cisterna aquesta està feta més endavant, però bueno, el forat hi era igual, l'únic que passa que després es va fer amb la construcció aquesta. L'únic que queda són els contraforts de les portes d'entrada, unes escales, i està aquí. Aquí es veu un dels murs laterals i fins i tot es veuen
els forats on hi havia les vigues del entramat, on estava el doble pis, doncs, que hi havia, i poca cosa més. Un mala sort i no s'ha conservat gaire cosa, però és el que tenim, el tenim. De... Va, passa a l'empresa. Va, mira, el que dèiem abans. El segle XIV, va? Segons la Comuna del Camp, això són llibres de registre, eh? El 1411 tenim 14 focs. 14 focs són 14 cases. 14 cases, per més crios que tinguessis i més família, són 4 gats. Va? Aquí hi ha, el 1392, al recompte de la Comuna del Camp, els 14 focs aquests, i per tu he repetit això, a la llista dels veïns del corregiment de Tarragona i Tinença de Montblanc hi ha el 1556 set focs, refereix. Aquí ja són habitants, el 1718 89 habitants. 89 habitants. El 787 243. Fixeu-vos que la població més o menys és el que veníem siguent quan era el poble sense les urbanitzacions. No? Fins i tot, fixeu-vos, aquí el 1860 hi havia més gent que als anys 70 aquí, que eren 300 i poc. I el 1887, va, aquí, amb aquesta... Entre aquesta i aquesta, hi ha la guerra del francès, que hi ha una davallada de la població. Explica, presa. Bueno, canviem una mica de terra. La mina de l'arquebisbe, segur que tots heu sentit a parlar d'ella, però ningú l'ha vist. Per dintre es pot passar a dret i tot. Hi ha llocs que no, que s'ha de passar una miqueta de genollat, però és així. La mina de l'arquebisbe és bastant fonamental per Tarragona i també per Nàpols, perquè totes les poblacions necessiten aigua, no? Doncs, bueno, aquí el que passa és que el 1783 l'arquitecte Antoni Rovira, no sé si us sona, no? Que està en molts carrers de un carrer de Tarragona, no? No. Era un arquitecte molt conegut i molt anomenat a l'època, però no és el... Llavors, l'arquebisbe Santillà diu, escolta, necessitem aigua, sobretot per la part alta, perquè a l'exterior quasi no hi havia res. No sé si sabeu on arriba la mina de l'arquebisbe, ho veus mai, a Tarragona, on hi ha el Pla de Palau. Sí? Doncs, sabeu que hi ha al costat del Palau Arquebisbal de Tarragona, hi ha la muralla, no? Doncs, hi ha com una columna així molt alta, allò és on arribava l'aigua de la mina de l'arquebisbe, a través de l'aqueducte aquell que es veu quan, ara ja no es veu, ara, quan passàvem pel cementiri, no?, de Tarragona, que hi ha, doncs aquell aqueducte arribava fins allí. I encara es veu un tros, perquè hi ha part de procés, que es conserva, i pel tros del nàstic arribava des d'un altre lloc. Penseu que estava comunicat tant el del Pont del Diable, o de les Ferreres, que portava l'aigua del Francolí, com el que tenim aquí de la mina de l'arquebisbe, i després d'un altre punt del Gaià, que també feia cap per un aqueducte que hi havia que passa més a prop del nàstic. Encara hi és. Encara hi és. Un tros. Se conserva. Què anava a dir? Bueno, aquest senyor es mora a la meitat de la seva obra i l'acaba l'arquebisbe Armanyà el 1798. Són exactes, sí senyor. 28 quilòmetres. En un principi, aquest senyor bisbe, que era molt llest, va dir, fem una cosa, agafem i fem això aprofitant l'aqueducte dels romans. Però què va passar? Que l'arquitecte li va dir, no te n'estalviaràs ni cinc, perquè està totalment destrossat. Estem al segle XVIII.
Val? Des del segle I després de Crist, que per allà ha passat de tot, no queda res. De fet, a dia d'avui queda un tros i tapat aquí a la Secuita, el que més bé està. Bueno, llavors, què passa? Com no era compatible, penseu que l'aqueducte venia des del pont d'Armentera, que són 54 quilòmetres fins a Tarragona. En canvi, mireu, 28. Van dir, bueno, traiem de la mina que hi havia a Puigpelat. I llavors el que sí que fan és, òbviament, l'aigua, les bombes que hi havia a l'època, era el tornillo sin fin, ara no sé, exacte. I, òbviament, havies de fer arribar l'aigua i com? Doncs per la cota d'alçada, no? I el que es fa és que pràcticament va paral·lel. Per això, si mireu aquí el tram que passa de la mina a l'arcabisbe i l'aqueducte van paral·lels, van fins i tot al mateix nivell. Hi ha zones que es toquen i n'hi ha que estan muntats una damunt de l'altra. Per què? Doncs perquè es van aprofitar fins i tot trams de l'aqueducte. Això ja sí que us sona més, no? Això ho heu vist a tot arreu, perquè tenim un munt. Això són els respiradors. La mina de l'arcabisbe passa per sota, està soterrada, però què passa? Que si portem l'aigua des de 28 quilòmetres i la tenim tancada, l'aigua s'ha d'oxigenar. Llavors, per aquí, això són els respiradors. Si us fixeu la forma que té així, com d'embut, al revés, és perquè això fa com a efecte Venturi i facilita que l'aire entri cap baix i es barregi amb l'aigua, es va oxigenar l'aigua. Així no es mor l'aigua. Bueno, ja som al segle XIX. El segle XIX és bastant llarg, del 801 al 900. Per què he posat aquesta imatge? Aquesta imatge és el que parlàvem abans, no? De la guerra del francès. Si us fixeu, mireu, aquí què veieu? No, això és la mina de l'arcabisbe. Això és... He posat aquesta imatge concretament. Això és la pujada aquella que hi ha cap a Sant Pere i Sant Pau. Aquesta és la mina de l'arcabisbe i aquest és l'altre aqueducte que hi havia. Bueno, la guerra del francès, el que dèiem abans, el metge de Brafi, l'Antoni Bosch, Cardellac, deixa escrit que hi ha hagut 25 poblacions que són saquejades reiteradament, òbviament si les tropes franceses vivien per aquí, perquè clar, estaven fora de Tarragona, doncs ells establien el campament i quan feia falta menjar o li fes falta, llavors venien cap a on hi havia o ells, el que feia falta, no dic res més. Bueno, una miqueta de, mireu, una cosa que no s'escapa a ningú, el segle i quan vulgueu que estem, la tributació, pagar sempre. I el 1840 tenim constància, segons el Diccionario Estadístico Histórico d'Espanya i sus possessions en ultramar, per tant, això queda constància. Diu que teníem 60 cases, però fixeu-vos què diu també, que hi havia 63 veïns. I això què vol dir? Que una de dues o tocava a moltes cases per agrair o faltava població, no? Més que res, penseu que el 1840 era una època així bastant que veníem de la guerra del francès i, òbviament, depèn de quan se feia el recompte, doncs hi havia més gent i depèn de quan, doncs no hi havia ni tant. I això és així. A part d'haver-hi les 60 cases, teníem una casa consistorial, una escola d'instrucció primària, una església parroquial i cementerio contiguo. Això és molt important. Ara, més endavant, veurem 63 veïns, que no vegis, i la capacitat productiva ja, espectacular. 612,79 reals i uns impostos de 21,134. Ara, més endavant, quan fem números, ho veurem. Això són coses reals, està escrit i està... El subministrament d'aigua, hem dit que és molt important,
Com sabeu que això del subministrament d'aigua, concretament el 1858, perquè hi ha una escritura, jo tinc una còpia, l'escritura original no l'he vist, però la còpia la tinc. I allí posa que l'alcalde Pere Fortuny compra a perpetuïtat tres plomes d'aigua. Ojito, el de tres plomes d'aigua. Les tres plomes d'aigua, si us fixeu, aquí diu que el cost d'aquest contracte va ser de 9.000 reals. Si hem dit que el poble ingressava 612, aquesta obra va costar 14,7 vegades el que guanyaven en un any aquí al poble. Però clar, hi havia d'haver aigua. Aquí també, el cementiri nou. Això és el cementiri que tenim a dia d'avui. També sabem que és del 1905, concretament el 2 de febrer de 1905, perquè van trobar una nota simple. Vosaltres no teniu una, jo tinc una altra, que la vaig trobar a casa amb uns avis el dia que quan se van morir uns avis, allò que treia els papers, i van trobar l'escritura aquesta, i l'altra l'ha de tindre a algun lloc a l'església. Només n'hi havia tres. O sigui, les dues les tenim localitzades i l'altra no sabem mai. Per aquesta nota simple, que és com una escriptura, que està escrita allò plomilla, que per llegir-la te mors, Jo me l'he llegit i m'ha costat allò. Surten tots els renoms de totes les cases, els noms de tots els veïns que hi havia, per això sabem que hi havia, no sé si, població, 75 famílies i el rector. La família que més hi havia eren els Fortuny, que eren 17, i els Bufarull, que eren 10. Llavors, hi havia una llei que ja feia temps, d'abans de 1905, que obligava tots els ajuntaments a treure el cementiri, per raons de salubritat, no?, a l'exterior, fora del poble. I què va passar? Doncs, aquest senyor el va tindre de moure i fer on el tenim a dia d'avui. Van comprar el terreny, llavors, aquí va intervindre les germanes Bufarull, segons les escritures, en un principi el cementiri el fa l'Ajuntament, però les senyores Bufarull diuen que nosaltres volem tindre aquí una capella nostra i tal. Bueno, tot és qüestió de parlar. Com se parla avui en dia, doncs abans igual. Però les senyores Bufarull van fer la seva capella, la capella del Sant Crist, paga la sala d'autòpsies que està a la cantonada. Si ens posem a la porta del cementiri, a mà dreta hi ha la sala d'autòpsies, no? Aquí hi ha una altra sala a l'altra banda per deixar el carro mortuori, i que ara ja no ho és, ara és una sala tancada i ja està. I què més? Paguen les dues sales aquestes, el mur i ja està, però la capella se la paguen elles, òbviament. Gràcies a aquesta nota simple hem sabut qui és l'arquitecte de la capella del Sant Crist, perquè abans no se sabia, però a l'escriptura aquesta, a la nota simple posa que el... Ho diré demà, quan m'ha marxat el Sant Marcel. L'escultor és el Pere Ribas, i Pere Ribas era l'escultor d'ofici, o l'escultor oficial, de Ramon Sala Ricomà. Sabeu qui és Ramon Sala Ricomà? La majoria no. Però que si us dic el balcó del Mediterrani, doncs l'arquitecte és el va fer. L'estàtua de Ramon de Llúria, que hi ha abans, també sabeu, no? Doncs també. La plaça de Toros de Tarragona, sabeu? Doncs també. I així moltíssimes coses. Per què? Perquè aquest senyor era l'arquitecte municipal de Tarragona i de la Diputació, a part d'haver estudiat i de ser cavallero de l'Orde d'Isabel II a Madrid i tal, era l'hòstia a l'època. I llavors, ell tenia els seus escultors, òbviament, igual que Jujol. Jujol feia moltes coses, però, clar, òbviament tenia els seus manyats, tenia els seus pintors, i ella controlava al darrere.
Vale, ja podem passar. Vinga. Això, bueno, això ja ho hem posat abans, la nota simple, la importància de la nota simple, la família de la nota, vale, ja pots passar. Ah, també teníem cofreries. No sé si ho sabíeu. Teníem la de la Cària. A veure, estem a l'any 1900 i voltants, eh? Estan escrites així: la Caridad de Sant Salvador, San Isidro, de los Dolores, Hijas de María. Són les quatre que tenim. I totes, fixeu-vos que hi havia bastants membres, eh? 22, 40, 58, les filles de Maria, a tope. Fixeu-vos que totes, eh? Més o menys, s'havien registrat a la mateixa època. Bueno, ara aquí, també, fixeu-vos que hem parlat una miqueta de l'aigua, l'importància de l'aigua, la mina de l'arcabisbe, si no tenim aigua, òbviament, ens fa falta, en un poble, el safreig. Abans no teníem la lavadora, la secadora, la microones, tot això. Vale? Llavors, l'aigua primer. Clica'm en l'altre. Comencem. Ara comencem, això és la introducció. L'aigua estava connectada aquí. Les tres plomes aquelles, que eren 9.000 litros d'aigua al dia. Va? Una cosa, a l'època aquesta, a la mateixa època, les plomes d'aigua depenien molt del lloc d'on eres. Per exemple, a Barcelona eren més litros. Aquí eren 3.000 i pico litros. Encara us ho diré exactament. Més que res perquè és una cosa que fa gràcia. Mira, la ploma d'aigua és com si diguéssim els litros segurs, va? A Barcelona, una ploma d'aigua eren 2.200 litros al dia. Bé, després a Lleida, 2.160. Es veu que el senyor que feia els forats era diferent i només hi sortien 2.160. A Tarragona, 3.327. A Reus i Valls, 2.459 litros al dia. Els de Mataró, com sempre, ja ho sabeu. A Mataró, 7.405. És una cosa que és molt relativa, però en funció d'on tu estaves, doncs deies, a veure, nosaltres gastem constant aigua, més o menys, doncs, aquí al poble teníem 9.000 litros al dia, per la gent que érem, 1.858. Llavors, aquí va vindre un senyor i va foradar, i va posar el conducte. El conducte, no sé si heu vist algun tram, ara quan han arreglat la zona del carrer de davant de l'església, i això just on hi havia la peluqueria, on hi ha la peluqueria, doncs allí van rebentant un tros del conducte, i era una U, com de ceràmica i pintat per dintre, doncs, perquè no es filtrés l'aigua. I portava l'aigua des d'aquí fins al dipòsit de l'aigua. Passa una més. Sí. Aquest no és el dipòsit. Aquest és el dipòsit dels anys 60, 50, 70 i que tots l'hem vist. El poso perquè com anem baixant, eh? Estàvem aquí dalt, quasi a l'empalma, no? I ara anem baixant. Hem baixat, passem pel dipòsit, ara, que així ja sabem el que és, i aquí. Això era el dipòsit de l'aigua municipal. Sota de la terrassa del conducte. Si us fixeu per aquí, el vidre aquest que hi ha posat un cosí és perquè es pugui veure que baix s'està el pit. És un dipòsit. Tot forrat amb rajola, amb de ceràmica. Llavors l'aigua entrava per aquí i tornava a sortir quan estava ple. Aquí hi havia una construcció així, amb una porteta, que entraven i netejaven el dipòsit. Que sí, com... Tens la foto? Sí. Bueno, doncs aquí, quan ja el teníem ple, aprofitàvem i llavors l'aigua torna a tirar. L'aprofitàvem i cap a la font. Òbviament, el 1858, aquesta font no hi era, perquè és del 1863.
però el que tampoc hi era el 1863 eren aquestes aixetes. Perquè clar, si no l'aigua no corre. Vale, això és posterior. Vale, són molt xules, molt boniques, no són de Jujol, però bueno, són molt xules. Ja està. L'aigua, una vegada havia sortit pels brocs, anava pel desaigua i passava aquí al costat, a l'abonador. Teníem dos abonadors. Sempre. Sempre, sempre. I per aquí, jo quan era petit hi havia peixos aquí, perquè jo ja soc molt... Però, sí, però això quan es feia servir de veritat, aquí va venir doncs, les bèsties, i aquest fixeu-vos que és alt, perquè l'altra banda on teníem l'aigua per veure el ramat era el bord del pou, que hi havia el pou i allà hi havia un altre borador que era més baixet. No? Llavors, bueno, ara estem a la meitat del poble. Des d'aquí, l'aigua que sobrava passava cap aquí i d'aquí, quan ja estava ple, tornava a tirar pel conducte avall, per la vora de les parets, així, fins als rentadors que hi han vist. I d'allò els rentadors, el medi ambient ja el controlaven abans. Nosaltres no controlem el medi ambient, nosaltres fem, rebentem tot. Però, llavors, quan ja havíem begut les bèsties, havíem rentat la roba als rentadors, què passava? Que llançàvem l'aigua? No. Regàvem. Llavors, a l'altra banda dels rentadors hi havia les hortes. Hi havia les hortes de Casoler i de Cabo Ferrer, òbviament. S'aprofitava l'aigua fins a l'últim moment. Aquí no es llança res, no com ara. Ho llancem tot. Vale, i ara ja, com diem de terç, ja. Ara arribem al centre de Jujol, després de no sé quan flaquejar-los. Vale, com no sabem, no arribem. Bueno, correrà una miqueta més. Arribem fins aquí i ens trobem que el centre Jujol, aquesta és una foto mitjà de quan era l'Ajuntament, perquè això era l'Ajuntament. Aquí era l'escola on estem ara. Què més hi havia? Les escoles aquí baix. A dalt hi havia el metge, el jutjat, l'Ajuntament. Tot en tot, era un kit allò amb igual els metros que hi hagués. I els pisos dels mestres. És que, home, ho aprofites tot. Bueno, després amb els anys es fa l'Ajuntament nou i aquest s'abandona i es converteix en el centre Jujol, on ara tenim això, la biblioteca... Bueno, no anem a l'altre. Aprofitem que estem a la primera construcció de Jujol, la primera que ens ve de pas, eh? Penseu que venim caminant d'allà dalt i passem per aquí i aprofitem, ostres, Jujol, molt bé. Bueno, una cosa que vull explicar és quan tothom parla de Jujol sempre, només parlen de que era un arquitecte que feia bla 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 bla. Mireu, això és un retall de premsa que es fixa en algo, ho diu el Guillem Cardí, que és el que va fer la tesis doctoral de la Casa Bofarull. I parla d'algo que a mi m'agrada sempre i que fins i tot li vaig dir a l'Alboqueres. Vosaltres parleu molt de l'arquitecte, de l'arquitectura de Jujol, però aquesta arquitectura no s'entén mai o no s'entén del tot si no parleu de la mística o de la fe que Jujol tenia. Jujol, totes les seves obres estan enfocades a l'alabança a Déu, a la Verge Maria, a tot és fe. No hi ha res més creient que Jujol. Així de clar. No hi ha res. Vale, llavors, bueno, fixeu-vos el que diu el Guillem Cardí. Diu, bueno, això és una entrevista que li fan al Guillem Cardí i als senyors de no sé quin diari, em sembla que és La Vanguardia, diuen, un completo, va fer el Guillem Cardí un completo estudio sobre la iglesia de Vistabella, un templo casi secreto en cuyo interior, como si se entrara en una cueva con frescos maravillosos, se despliega una atmósfera mística más allá de lo terrenal. I ara entrem massa allà del terrenal. Fixeu-vos-hi. La signatura de Jujol. Veieu algú característic o algú estrany? Una creu.
Jojo és tan creient que quan Gaudí coneix Jojo, Gaudí acaba posant una creu a totes les seves documentacions que signa. Jojo la fa a la seva signatura, en canvi Gaudí la fa a la punta de dalt, ell signa abans i a dalt hi posa una creu. S'han convertit de moment, només de conèixer Jojo. O sigui, allò que parla moltes vegades la gent que Jujol és un aprenent de Gaudí, com, i com li digueu a Josep Maria, és un fill, se mata, eh? Ni se us acudeixi. Vamos, Jujol és de tu a tu. És més, Gaudí li diu que sí a tot. Jujol planifica qualsevol cosa i li diu, ah, molt bé, fes el que vulguis. Més detalls. Això és un anagrama propi de Josep Maria Jujol Giver. Fixeu-vos com posa totes les inicials. Sota de la M de Maria, Maria, la Verge Maria el protegeix. Una creu i una altra creu. La creu patada, la creu de Malta, la creu dels Templaris. És aquesta d'aquí. Sí? Fixeu-vos bé. 8 puntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Més detalls. 1879-1949. 70 anys. Més endavant veurem. Jojo li va fer. Fixeu-vos una cosa. Això ve relacionat amb la creu de Malta, amb la creu dels cavallers templers. Val? Això era totes les obligacions que tenia un cavaller templer. I són 8 concretament. No una, ni dues, ni tres. Casualitat? Bueno, són les que són. Ara, torna a clicar. Això és el ritual de Jojo que està enterrat aquí al poble, dels que no ho sabeu. Està tal com entres al cementiri, a mà esquerra, abans d'arribar a la capella del Sant Crist. Quan estàs a la meitat del camí, teniu la tomba de Jojo. Jojo l'arquitecte, era un latreu. Jojo era molt creient, moltíssim, no s'ho podeu imaginar. Però cada vegada s'hi fixeu més. Mireu, detalls del centre Jojo. Ara ja comencem a explicar una mica l'arquitectura. Després de mitja hora fa més. Ja ho he dit abans, que et xerro molt. Fixeu-vos. La característica no, de totes les finestres, obertures, portalades, tot té algo concret. Què és? En aquest cas, per exemple, les llindes. No? Les llindes són triangulars de totes les finestres. Què és un triangle? Mira, doncs dona una pista, va. Voilà. No? Un triangle de perfil d'Esperit Sant, no? Molt bé. Aquí, bé, una miqueta aprofitem, no? I ja xerrem de l'escut del poble. No hi ha res més significatiu que l'escut del poble, no? I a part desgràcia, algun artista ens el va tapar i va posar biblioteca a la Pepi. Del Ramasseu Lorena, val? A sota hi ha l'escut. Aquí sota, si s'hi fixeu a la porta, hi ha l'escut real. I aquí he posat aquesta foto dels carrers del poble, dels carrers antics, del nucli antic. Si s'hi fixeu, ens han catalanitzat l'escut. Hi hem posat 4 barres, se n'han deixat unes quantes més. A veure si me'n sabeu dir quantes n'hi ha. Set. N'hi ha 7. Per què n'hi ha 7 i no 8 ni 4? Perquè 7 és un número sagrat. Significa l'empremta de Déu, la petjada de Déu. Val? Llavors, això és la Santíssima Trinitat, no? Els núvols, l'Esperit Sant i la petjada de Déu. De fet, mireu, aquí tinc un escut que també té 7, de casualitat. O sigui que aquest no és por. El cos d'aquest. Clica. Bé, llavors ens diuen que és una construcció senzilla i austera, òbviament. Però si és d'un ajuntament, què voleu?
aneu a la casa Bofarull i veureu que no és una construcció senzilla i austera. Per què? Perquè l'Ajuntament no té un any 5. És així. No hi ha més. Destaca la llinda triangular de les obertures, trobem el veritable escut dels Pallaresos, òbviament, i el pressupost que hi havia per construir era reduït, i Jujol s'adaptava a tots els clients. Si no en tenies ni 5, deia, bueno, fa la caseta més petita. Com a fi. Bueno, ara deixem per aquí avall, no? Estem al carrer Alt i passem pel carrer Alt. D'acord? Bueno, aquí sempre estan de festa, el veïnat d'aquí sempre... L'únic carrer que es decora del poble per les festes, sempre... Bueno, i aquí, en aquest carrer, va néixer el Josep Maria Càrcia. Aquí ja ho veurem després, el poble, no pateixis. Clica una altra vegada. Josep Maria Càrcia era un veí del poble que, entre moltes altres coses, va ser promotor de les primeres festes patronals, bueno, jo el jovent, no?, que s'ajuntaven i tal, i bueno, ell era un dels que, vinga, va viure. Creador del parc aquest d'aquí, que ara es diu de Guillem del Bulló, o alguna cosa així, d'aquell noi de València, promotor del teatre infantil, organitzador de les festes de Sant Joan, dels Reis, de totes les festes que es feien amb... Penseu que anys enrere, això d'aquí com ara, anem allà a la festa major, tal, abans no, eh? Abans se'n pagava, perquè perquè els joves se'n muntaven la vida i deien, doneu calés que hem de contractar una orquesta, hem de fer això, hem de fer això. Ara no, ara anem allà, està tot pagat, arribem, pim-pam, ui, no m'agrada, no em vaig dur. Abans no, abans era una fanyada que vam... Bé, continuem. Irem abans, no? I arribem al carrer Mestre Bosch, no? I just a la cantonada, hi ha Cal Estaver. Cal Estaver, allí va néixer el mestre Bols. Que si cliques una altra vegada sabrem qui és. El senyor Josep Bols Baciana, nascut a Cal Estaver actualment, ho reconeixereu perquè hi ha una xapa, una placa de marbre a la façana, on ho posa, estudia al seminari, es fa mestre a Constantí, és director de l'Orfeu de Tarragona, per això té tant de renom, perquè clar, qui és director de l'Orfeu tarragoní en aquesta època? I crea també després l'Orfeu del Canonge. Si tenim de tot en aquest poble... I la va posar a la plaça? El 2004, l'Ajuntament. No, no. La va posar el Claudi, que era el Cade, però la va fer la Coral. Perquè la festa de... I ara no fa gaire que va ser el centenari, es va fer un homenatge i va vindre la família del centenari. I aquí hi ha una bonica idea. Sí, no? Bueno, m'ha sorgit una miqueta més avall, no? I ha passat pel davant de la pizzeria del conductor i arribem a la plaça de l'església. Ai, aquí m'he deixat de posar la foto de Cal Canonge per dintre, que és a dir, que la claustra, però bueno, hi ha un altre dintre. Clica un altre. Bueno, aquí tenim l'església, no? Sí. Pilastres de granit, escales de granit, amb la llinda de granit també, una fornícula amb el Sant Salvador, no? L'església de la Transfiguració del 1796. Ojito, que no fa 4 dies. Rossal Sagran al centre, a dalt l'ull de bou i un ull de bou que està amagat aquí al darrere d'aquest xiprer. Gràcies a Déu que hi ha el xiprer, perquè com rebentin el ull de bou aquell és de Jujol. Però així no es veu. No, no, per això no s'ha tallat mai aquest xiprer. Jo a mi em van dir això, tallem, no, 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 ni se'ls acudeix i ja, però el problema és que això quan se'n faci més gran ja en parlarem. El que s'ha de fer, retallar-lo i ja està, i tindrà la xifra. Però si ja és bonic que et vegis l'olida molt... Sí, home, que li fotin un cop de pilota. No ho fan, això, no? No, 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 ni vinc a les parets. No, ja, ja, ja no sé jo això. Mira, aquí encara es va l'última pintada que vam fer. Bueno, aquí tenim l'Iglésia, la casa del rector, i aquí al costat hi havia l'antic cementiri, que el 1905 es va desplaçar i es va posar cap allà, perquè no podia estar al mig del poble.
fixeu-vos que estem al centre. Vale. Bueno. L'església és una església petitona. No? És una... Tenim tres naus, però no té creuer. Òbviament, estem entre cases, no pot fer gaire cosa més. Les tres arcades aquestes donen lloc als altars laterals que hi ha. L'ull de bou de Jujol, que després ja en veurem unes fotos. Bueno, la porta d'accés que està a la data, amb una escalinata que podria fer d'una altra manera per ser més accessible. El que hem explicat abans, la fornícula amb l'imatge de Sant Salvador i el frontó que és triangular, esgrafiat, el típic, no?, de totes les esglésies. És un estil neoclàssic. Bueno, tal com entrem, no?, a mà dreta, tenim el Crist crucificat, que, si hi fixeu, això és de Jujol segur. Com? Només veure les decoracions, no? I més que res perquè aquí ho signa Jujol Arquitectus. Aquí hi ha la signatura. I la fetge, 1930. No sé si ho afigureu per aquí al darrere d'altres, però ja vaig fer una miqueta més ampliat. Quan aneu a l'església, podeu fer un cop d'ull. Una altra... Aquí dalt hi ha el nom del mossèn que pagava, mossèn Salvador Escarrer. Bueno, això simbolitza l'Evangeli de Sant Joan 15. Jo soy la vid, vosotros los sarmientos. Si s'hi fixeu, això són fulles de parra i aquests són nostre Senyor i nosaltres som els fruits de nostre Senyor o de Déu. Això és el que vol simbolitzar Jujol. Òbviament després remata perquè aquí hi ha la porta per anar al rector cap a casa. Llavors ens diu, ostres, això em queda una cosa rara. I agafa i posa una altra porta a l'altra banda. Si m'atria muda, ella de Jujol no pot ser d'una altra manera. Si anem a aquella sala de l'ull de bou que dèiem, que des de fora no es veu perquè hi ha el xiprer, si ens hi fixem una miqueta, són tres claus, perquè els tres claus de Crist, no, de color blanc, i el fons és de color vermell, de la sang. Jujol sempre està a tots els detalls. A sota, justament a sota de l'ull de bou, hi ha la caixa de les salmoines, que també és de Jujol. Sí, aquí no es veu gaire bé, però bueno, si ens hi fixem, no? Hem dit que Jujol és molt creient i tot el que fa, bueno, fixeu-vos els detalls. Des dels suports que l'aguanten a la paret fins a tots els remblons que té els claus, tot, o una creu, o els remblons tenen el cap amb una creu, tot. Després ho veurem més en detall, el calendreu, a casa Bufarull també n'hi ha, però s'ha de mirar un altre lloc, a la porta no n'hi ha gaire. Bueno, la va fer el 1930, després de la Guerra Civil, perquè, bueno, cremen tot i, bueno, i s'ha de arreglar una mica. Ah, bueno, què dèiem, no? La Evangeli de Sant Joan, no m'he equivocat, el 15. Sí, sí. El rector Salvador Escarrer. Va. I ara anem a l'altre altar. Aquest el fa entre el 45 i el 46. A més, la inauguració és el 24 de novembre, em sembla, alguna cosa així. Del 46. Bueno, fixeu-vos els detalls de Jujol, eh? Això representa l'Apocalipsis 12:1, que és la dona vestida de sol. Òbviament, aquí veiem les flames del sol, no? Per tot, diguem. Vols dir que en temps de la guerra estava fet aquest altar? Potser estava fet, però Jujol va actuar d'aquí a aquí. Això és el que diuen. El que diuen és això, però probablement estigués fet ja, entens? Perquè llavors ell el que fa és la decoració del voltant. Si t'hi fixes, per la imatge de les flamenades més restaurades, entre flamenada i flamenada, s'arreuen uns com un goteig negre, perquè hi havia tanta temperatura i llisa que la pintura aquesta flamenada es va fondre i va fer com un sol, i ara es veu una nena. Ah, pot ser. Pot ser, pot ser.
jo així que estic fent des de la guerra, aquí, a l'altar del policia, s'hi va, va fer com un mandat dins. Ah, sí, i aquí una parada de tossina. Sí. Ah, oh, sí, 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 quan no era tot molt de l'època. Aquestes són les dades oficials, que hi ha escrites. Llavors, ja. Bé, mireu, una miqueta aquí és l'explicació del que representa, no? La representació de l'Apocalipsi 12.1, tampoc no hi haurà. Ah, mira, 24 de novembre del 46 és la inauguració. Diu, una gran senyal apareció en el cielo. Una mujer vestida de sol, la luna bajo sus pies, de fet hi ha la lluna sota la Verge Maria, que xafa la serp, que és el macà, amb la poma a la boca, va? I sobre su cabeza una corona de 12 estrelles. 12 també és un número sagrat i tal. Això donaria per parlar no sé quan, però bueno. Va, els tamborets dels escolars. Fixeu-vos també, un triangle, tres peus i un cercle. El cercle és la unitat, no? És el punt, que és el zero, o el punt és Déu, no hi ha res més que Déu. Va? I el triangle, la Santíssima Trinitat. Bueno, i ara saltem a l'altra banda de l'església, a l'altra nau lateral. He posat aquesta central perquè es veu més bé la decoració que pinta Jujol a les vestimentes del Sagrat Cor. Llàstima que es va morir, no el va acabar, perquè si no, mira com seria. Seria espectacular, eh? Aquest és el projecte que havia fet. El tenim bé, el Batxiu Jujol, per això sabem que era. I el que tenim a dia d'avui és aquest altar, que bueno, és molt xulo, la vestimenta espectacular, però bueno. Mira, el 47, això és després de la guerra. Sabem que Jujol es mor el 49. Aquí tenim la resposta. Només es construeix la fornícula, després la vestimenta, de manera extraordinària. Això ho diu Josep Maria Jujol, el júnior. De fet, és extraordinari. Tenim el coneixement perquè està el projecte. I ara passem a la de Sant Antoni, que està just al costat del Sagrat Cor. El mateix, no? Posat aquí els canelobres que estan just a sota de la imatge. Veieu? Aquest canelobre d'aquí estan decorats per Jujol. Si us fixeu en les decoracions de la vestimenta, és molt semblant. Els esgrafiats de la paret també són de Jujol. És molt xulo. Sí. El que passa que no ens donaria temps. Si comptéssim els números de fulles i tot això, també hi ha connexió amb l'arquitectura sagrada. El que no tenim molt de temps, però és bo. La imatge de Sant Antoni la van donar les germanes Bonsoro. Va, ja està bé. Hi ha la inscripció sota la base, suposo. Jo no ho he vist mai, eh? Sí, tu ho has vist. És que hi havia qui deia que estava pel darrere, però jo m'he posat pel darrere, he posat foto i no l'he aixecat. A sota deu estar. Bé, és una... i ja està. I amb això tenim tot de dintre de l'església. El tanto també, per internet, que pot escriure tothom, surt que el... on se guarden les hòsties? El sagrari. El sagrari posa que és de Jujol, no és de Jujol. No ho veig. Cala Emília. Cala Emília, al costat hi ha la peluqueria de la Sònia. La propaganda, aprofitem per promocionar els negocis del poble. Aquí al costat hi viu l'Esperanceta i a sota hi ha la peluqueria de la Sònia. Aquesta Cala Emília és del 1944 al 1949. Què va passar el 1949? Es va morir. Explica'm una altra. Mira quina mala llet que té la gent. Diuen les xarxes que és una casa senzilla, òbviament, si és que es va morir l'arquitecte, com havia de ser, perquè es va acabar a mitges i només hem vist la portalada des de fora. Però si veiéssim la casa des de dins, seria del 1900. Però jo quan la vaig veure, hi havia
des de l'entrada a Marx, de mig punt, que és aquella que hem vist, però si cliques una altra vegada, mireu la casa com tenia que ser. I aquesta és com és actualment. Aquí veieu la portalada de Jujol, canvia una miqueta, no? Seria bastant més xula. No? Si l'hagués acabat, si no es veus mort, és que també aquí seria xula. Dóna-li una altra hora. I aquesta és la porta i aquest és la part de dins. A dia d'avui no sabem com està. Sí, per això el problema. Perquè van fer obres. Van fer obres, van posar totes les tuberies per baix i hi ha tot ple de tuberies. A Jujol li agafava un tot el mes. Això és així, perquè això era els magatzems de Calderón. Això era el que era la cadena. Era una altra fins a la cobertura de la sala. Doncs ara, que molt bé, arribava fins dalt. Però què ha passat aquí? Que tot això, al comprar la casa, van vendre per 40 milions de pessetes. Pessetes. I clar, després va saber com era la casa. No, no, jo la vaig veure quan la venia. Que hi va anar a mi, tu. En un principi no hi havia pis, eh? No hi havia res. No. El que passa és que quan hi és tot modern. És el que van fer les filles. Si només cal veure aquella... La primera foto que em posava, hi havia el balcó i la d'allòs de la persiana allà, que diuen, no, no, no. Bueno, sí, a dia d'avui ja no ho sabem. Vale, bueno, passem al costat, no? Just que l'Emília és aquí, i ara aquí tenim la Fortuna, el Calandreu, o... no? D'acord? Bueno, el que hem de destacar aquí són, per exemple, el que dèiem, no? Les obertures que fa Jujol. Mireu, l'ampit i la llinda aquí són totalment diferents de qualsevol finestra que pugui fer a casa meva o a casa vostra, no? A ningú se li podeix fer això. Bueno, Jujol sí. La porta també és una cosa important a destacar i la finestra aquesta trigeminada que hi ha aquí al menjador. Sí, això és una altra. Ho veiem una mica més de detall. A veure, què hem de ressaltar? Aquí la portalada, que ara en parlarem. La creu de Sant Andreu, que totes les finestres, si heu fixat, les finestres les va fer el Pep García, el pare de la noia de la peluqueria. Això ja és... No m'ha pagat res, eh? Quan se van fer, les va fer, i si us hi fixeu, a totes les finestres, té la creu de Sant Andreu, la Cruz de Borgonya, la bandera espanyola dels terços... El menjador, que el veurem també, l'aiguamans, l'aiguamans és una cosa bastant curiosa. I les finestres i els finestrals amb la llinda i els ampits corbats. I el balcó trigeminat. Mira, aquí tenim la porta, no? Hem vist la porta allà. Està forrada de coure o aram. Ara comencem ja a parlar de coses d'aquelles que dèiem abans. Per què la forra de coure? No sé si s'heu fixat en moltes esglésies. Totes estan forrades de coure. Per què? Se'n recordeu que hem dit que a l'escut dels Pallaresos hi havia 7 línies de fe o 7 línies de rei, o la petjada de Déu. Per atraure aquesta energia magnètica, això està comprovat científicament, són energies que hi ha a la Terra i ja està. Llavors, què passa? L'electricitat es veu atreta pel coure. Tots els fils són de coure a dia d'avui, o d'alumini, que és ben barat. Llavors, la forra alguna cosa per atreure aquesta energia. Bé, no se sap. Però anem a mirar detallets, perquè amb aquesta porta no sé si s'hi heu fixat mai de prop, no? Hi ha coses. Hi ha coses com, per exemple, veieu, els renglons o els claus. Mireu, una creu, una altra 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 creu. Els claus petits també són creus. I si s'acosteu allà a la porta, ho veureu. De fet, si ens mirem totes les formes geomètriques, totes segueixen les sèries de Fibonacci, que és el patró de la creació, diuen, no? Que de fet es troba a tots els elements naturals. Per això Jujol sempre copia o caragols, o fulles, o qualsevol cosa natural té la petjada o l'empremta de Déu. Per això
totes les formes són geomètriques. No? Si anem a mirar més al detall, aquí, si fixeu, hi posa Josep Maria, una J, una M, i aquí sota Jujol. Ho posa molt dissimulat, perquè jo, si posessin a la porta de casa la firma de no sé qui, igual t'agafava. Però el més fort és quan li posen el nom de la nòvia. No sé, espera, això ho he de fer, ho ampliarem. Perquè aquí no ho veiem gaire, porta un lloc. A veure si aconseguim veure-ho. No sé si ho veieu, aquí hi ha una creu, que és una T. Si seguim les línies, hi ha una A, una E, una S, una R, i tot unit amb unes línies, unes formes geomètriques. Dius, ostres. Bueno, si juntem aquestes lletres, no? Una T, una E, una R, una S, una A... Com es deia la dona o la nòvia en aquesta època de Jujol? Tres. A qualsevol de vosaltres posen el ferrer, el nom de la nòvia a la porta i no li parlo. Bueno. Si us fixeu aquí, continuem mirant, fixeu-vos, més creus, més creus, més creus. Aquí al forat del pan, perquè tornem a la fotografia original. Aquí, al voltant, és una creu també. Em passa, creu, per favor. Mireu. Aquí potser es veu una miqueta més bé. Anna, que es posa en Teresa o Paco a la porta de casa i diu... Aquí, Josep Maria, Josep Maria, Josep. Aquí es veuen, fixeu-vos, això és una creu de Malta. Tot, hasta els claus, els claus tots. Vale, bueno, i les formes geomètriques. Bueno, i ara entrem a dintre. Entrem a dintre i el primer que trobem a mà dreta és el menjador. Aquesta d'aquí, aquesta llum, és la finestra trigeminal aquella que veiem. Aquestes fotos són antigues de fa molts anys. Són del Josep Maria Jujol, el fill. Aquí hi ha tota la tribuna aquesta que fa així tot de fusta per donar llum a l'entrada. Aquest és l'aire, vigila, que és molt important, no? Cabo Ferrull passa igual, si estàs fent vida a la cuina pots controlar l'entrada, a casco d'igual, i aquí passa el mateix. Els senyors estan aquí dinant i veuen si entra algú, si surt o el que passa. L'aiguamans està aquí al fons, no? Llavors, òbviament, si estàs al menjador, t'has de rentar les mans, passa igual a casa de Ferrull, passa aquí, igual. El curiós d'aquest aiguamans és que això sembla un petit robot, no? Però són dos càntics que els uneix pel cul i us forada, i llavors aquí baix li posa una aixeta amb la tal, per obrir i tancar l'aigua és una tal. La creu, sobretot, ens fan faltar una creu, és de Jujol, hi ha d'haver una creu o un triangle o qualsevol cosa que ens parli de Déu. I aquestes són les escales que pugen cap dalt, cap al menjador. Aquí entraríem per aquí al lateral, puges així i entres aquí. D'acord? Que de fet a les jornades modernistes s'hi vau entrar a veure si no vingui mai. No, perquè clar, sempre està tancat, no sé que trobis per aquí amb algú i això. Bueno, aquestes són les escales que hi ha per anar cap dalt, que tampoc no es veuen perquè està tancat a dintre de la casa. I això és, ara a dia d'avui no és res, bueno, no sé el que hi tenen, però abans era la comuna. Una comuna normal i corrent, no? Que s'estiu tot el que hi ha, les seves formes... Encara no els havien vist que cada comuna hi ha un sortit de galeria. Sí, bueno, clar. Tot depèn d'on toqui. Bueno, veieu el que dèiem abans. La bandera espanyola, la creu de Sant Andreu, la creu de Borgonya, aquí està. Les baranes, no? Les baranes... Estan fetes totes
fetes posteriors, però com la mateixa manera, sense soldadures, tot intentant conservar l'originalitat. Això és aquí a la font, se'n recordeu que hi ha la font a nosaltres aquí. Ah, jo parlo com si ho sabéssim i si algú es té, ho dieu bé. Va, bueno, i aquí, si ens acostem a sota, no? Podem veure que Jujol també signa. Dius, ostres, veieu aquí la creu? Mireu, aquesta és una creu dels Templaris, una creu de Malta, o la que vulgueu. Aquella que hem vist allí a la làpida, aquí la tenim. Mira, Jujol, arc. I si anem a les altres, igual. Aquesta d'aquí no es veu tant, perquè amb el rebossat i això que vam fer després quan van arreglar la façana està més tapat, però també es pot adivinar. Però bueno, aquesta és aquella d'aquí. I aquesta d'aquí no m'hi he posat perquè com hi ha aquestes plantetes, però segurament que també hi és. Llavors, si hem de fer el tom a la plaça, no? Ens trobem davant, doncs, Casoler, això és l'església, que està enganxada, i llavors aquí, doncs, bueno, fixeu-vos, 1796, la mateixa fetge de construcció que l'església, exactament igual. Hi ha fins i tot qui diu que la va fer el mateix arquitecte perquè és el mateix estil arquitectònic neoclàssic, llavors aquí, bueno, no hi ha res escrit. Per internet hi ha moltes coses i moltes coses que les ha posat la gent així a la doctora. Llavors, d'aquí el que tenim és la part interior que va fer unes quantes reformes perquè tinguessin més llum, no? Aquí tenen el menjador i darrere hi ha la cuina, llavors, fixeu-vos, això és una finestra trigeminada com la de ca l'Andreu, però més compacta, diguéssim, allí hi ha més metres de façana, aquí no n'hi ha tants, perquè el menjador és des d'aquí fins aquí, llavors, doncs la fa més compacta, però bueno, el mateix, no? La llinda, l'ampit és tot diferent, aquesta finestra és diferent. Bueno, sí, ara hi ha una d'allò, és una sala de... No, sempre havia estat aquí l'altre. Això és una cuina llarga. No, perquè aquí ara hi tenen un moble, aquí tocant hi ha un moble com d'una sala d'estat. I per la dreta hi tenen la cuina. La cuina era tot, que demà ara la cuina la tenen una mica més enrere i aquí hi ha com un mobler amb una taula i això. Bueno, la retxa original que projecta Jujol és aquesta, i aquesta és la d'un manyà del poble, un mestre manyà, que es deia Joan Garriga, que segurament tots el coneixeu, i si no el coneixeu tots, quasi tots, perquè ha sigut part dels jubilats fins fa molt poquet, i és pràcticament igual. És pràcticament igual. Podem estar amorrats aquí i dir, ostres, quina és la bona? Ah, ho sabrem quina és la bona, perquè... Passa, res, posa'ns l'altra. A veure què ens diuen aquí, les actuacions de Jujol, el 27, la retxa esquerra és la forjada pel Joan Cardó, aquest senyor era un ferrer del Vendrell, i la retxa dreta està forjada pel mestre Joan Garriga l'any 96. Molt bé. Un dia que de la Mariana. Ah, m'he vegut, som família. Sí. I, bueno, al final està el trigeminat. No, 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 un altre. I aquí les he posat totes una miqueta així més juntes amb la casa i tot perquè puguem veure les diferències. Veieu, aquesta és l'original de Jujol. Aquí tenim el projecte de Jujol i la diferència entre aquesta i aquella, fixeu-vos que la tenim aquí i allà, a les fotos aquestes més grans. Les lletres que hi ha aquí al centre, aquí hi ha una S i una S, Soler, Soler, i a l'altra una P i una B, Parera, Puc, que són els actuals propietaris i els que van demanar que fessin aquesta retxa al senyor Joan Garriga. Més coses que hem de saber d'aquesta casa. Aquesta era l'habitació on dormien. Jujol, quan feia la reforma de la casa Bufarull, perquè com eren... estaven emparentats, eren segona família, era valorici a través d'uns familiars de la Secuita. Llavors ens diu que venia aquí i no era com ara, que ara tothom ha d'anar a un hotel de quatre estrelles, no sé què, abans trucaves a la iaia, al tiet, i tothom te'n col·locava en un, doncs dormia aquí. I si cliques una altra vegada més, veurem
les reformes que té a dintre, que és només una, la porta aquesta, va? Si us fixeu, des del carrer hem vist la retxa que estava aquí, i aquí hi ha tota la cuina, i sempre per la meitat, no? Hi ha el menjador aquí, la cuina és aquí darrere d'aquesta porta, llavors, com normalment sempre estàs a la cuina, no? Que ho fa avui, passa el mateix, i fa un forat aquí, que si us fixeu, és aquest mateix d'aquí, i que de casualitat es veu a fora l'entrada, per si t'entren a robar, era el porter automàtic de l'època, no? Controlaves i dius, on va ara aquí? Bueno, aquests ulls de bou, no? Que és el mateix, eh? Penseu, aquesta porta és aquesta, vista des de fora, tal com entres des del carrer, i aquesta és des de dintre, per donar llum al màxim que puguem. Penseu que a l'època que estem, la llum, així com ara fem clic-clac, i s'encén i s'apaga un moment, abans no. Va. Ara és molt fàcil i abans era un rotllo. I aquesta entrada era quatre grans. Portes obertes? Clar, exacte. Bueno, és que totes les cases eren tot obert. Bueno, i ara arribem a la casa Bofarull, que la comencen a reformar el 1913 i el 1933 l'acaba, més o menys. Si algú de vosaltres es diu que triguen 20 anys per arreglar la casa, bueno, penseu que abans el que es feia en aquesta època era economia rural. Quan tenies calerons perquè havies fet la collita, tenies coses per fer pues, la modificació que haguessis de fer. Òbviament, pues, a les cases, a la casa Bofarull, a la Cala Andreu, a totes les cases igual. Bueno, llavors, aquí tenim una imatge així per introduir. Qui no coneix la casa Bofarull, que aixequi la mà. La setmana que ve podeu demanar hora per anar a visitar. No és tot. A dins no és tot. No. Doncs, ara quan vegem aquí com és, tindran ganes de veure com és de dintre. Perquè aquí no ensenyem res de dintre. Unes petites cosetes perquè així doni allò per la teva. Jo sempre fa igual, jo li dic a l'Anna o amb ella, els dic, jo només els porto per fora la gent i els explico coses. Llavors, ja, i mira, un dia que m'ha de per dintre, que és una... Si ets de pagar un dia que estic... No cal, faig tot de franc i bueno, mira, avui volen el que acabem de fer. A veure, estàvem a la casa Bofarull i ens n'anem a les línies de fe i l'arquitectura sagrada. Bueno, fixeu-vos, què és això? Les línies de fe, tornem a repetir, no? La penjada de Déu, tot el que ja sabem, no? Bé, dona la casualitat de que això estem... Sabeu què va fer l'arcàngel Sant Miquel? Que d'un cop d'espasa va enviar el dimoni a l'infern. Sí? Si no ho sabeu, ja s'ho sé. Jo tampoc, però si m'ho diu m'ho crec, eh? Perquè hi ha tantes casualitats, al final, ja dius, això no pot ser. Bé, doncs, aquesta línia recta que formen aquests 7 punts, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, s'anomena l'espasa de Sant Miquel. I ara, clic al segon. Mireu, estem a Irlanda, i això és una línia recta, és un temple que ja havien fet els ibers que hi havia a la zona, i es diu Skellig Michael. Michael, no? Miquel, és el mateix. Una, portem una. Dos. Sant Miquel, però aquest no és el que coneixeu vosaltres de França, mireu, Anglaterra. Però també es diu Sant Miquel, muntanya Sant Miquel, és molt semblant al que coneixeu. Clica. Ja en portem tres. El mateix, a França aquest. Clica un altre. Sacra di Sant Miquel, a Itàlia, també. Clica un altre. Mira, Santuario Sant Miquel i Arcàngel. Aquest és a Itàlia, també. Monasterio San Miguel, aquest, si ho posem en grec, quasi que no ens entendrem, no? Això estem a Grècia. No, tranquil·la, deixa'l. Aquest anterior, de Grècia,
té l'estàtua de Sant Miquel més gran del planeta, o de les més grans, fa 3 metres d'alçada. O sigui que... I aquí estem a Israel. I també, Notre-Dame du Mont, Carmel. I aquí dintre està l'estimada també figura, o una imatge de Sant Miquel. Vale, ja pots cridar. I ara arribem als Pallaresos. Els Pallaresos tenim l'arcàngel Sant Miquel amb la seva espasa recta, no? I, bueno, molt curiós, el tenim just al damunt de la casa. Fixeu-vos que hem explicat abans, que Sant Miquel d'un cop d'espasa, una espasa, va enviar el dimoni a l'infern. Fixeu-vos que tenim aquí, i a l'altra banda n'hi ha una altra d'igual. Són dos tallers. Els tallers és allò que posaven els castells, no? Que dintre s'hi posava foc i tal. Aquí, per què serveix? Dos tallers, doncs per simbolitzar l'infern. I l'arcàngel Sant Miquel, que reparteix estopa, eh? Aquí el tenim. D'on hi ha una altra més? No té aus aquí o sí? Sí, sí que les té. Aquestes són de diumenge. El que passa que com feia, havia plogut i això, estava mirant cap al forés. No, normalment ha de mirar cap al forés o cap a Tarragona. I si hi ha mal temps, i se'n va cap a Salou, malament que fot una tormenta. Sí, sí. Però diumenge no em va fer de tormenta, era pluja... Això és la línia de fet, vamos, directa. Fixa't la cara, eh? Està aquí. Mira on està la porta, aquí i aquí. Veu una línia recta així i així. Vinga, una altra. I perquè, com no s'ho creieu, això que s'acabo d'explicar, ja ho sé. Ara aquí es desmunto tot el que esteu pensant. Mireu, dintre la casa Bofarull hi ha... Veieu, no? Això són les pedres del terra i estan marcades. I n'hi ha marcades 5. Ni 6, ni 7, ni 8, ni 5. Fixeu-vos, aquesta està en línia amb diverses, que n'hi ha més, no he fet tot... Aquí no es veu, no? Però van, aquesta és la portalada d'entrada, la principal, aquesta és la de sortir del jardí, veieu el triangle? Triangle. Atenció, triangle. Hi ha una línia recta. I si anem enrere, per aquí, no? És aquesta foto, se'n va així i també surt just per la porta, una línia recta. Una línia. I l'àngel a dalt. I... Ara us ho llegiré, perquè aquestes, les pedres aquestes, estan marcades en dos grups. Ara sí. Hi ha un grup de dos i un grup de tres. No estan ni totes juntes, ni... No, no. Dos i tres. Més espaiades, però és així. I si anem a veure què significa el número 6 de dintre de l'arquitectura sagrada, diu que el número 5 és... Utilizado en las puntas de estrella o rayos de sol, simboliza la potestad creadora de Dios y, en tanto, suma de 3 y 2. ¿Cuántas n'hi ha? 3 y 2. Diu, la vinculación de la Trinidad con el dualismo hombre y mujer, o sea, el género humano. O sigui, voleu dir que Jujol va trobar un terra de pedres del segle XIV, perquè aquestes són les originals. I va i se li acudeix de picar-les perquè sí, 3 i 2. De casualitat també, i totes en línia aquí perfecta. Mireu, mireu, el triangle aquest, en línia perfecta. I aquest triangle continua així, en línia perfecta amb aquesta porta. I si mirem des d'aquesta finestra cap a Tarragona, hi ha una línia perfecta, amb Sant Miquel del Pla, que està al carrer, sabeu el carrer Fonda, de la Peralta? Hi ha una iglesia, no? I es diu Sant Miquel del Pla. Línia recta, casualitat. Sí, també. I si anem amb línia recta per aquesta porta, que és la de l'entrada principal,
I tirem amunt, de casualitat, també arribem a un poble que es diu Forès, i hi ha una església que està dedicada a Sant Miquel. I si continuem aquesta església, una miqueta més enrere, hi ha una construcció funerària dels Cibers que està tots alineats amb la mateixa línia. A més de casualitat. Vull dir, els Cibers ja... Aquí ho deixo estar. Bueno, ja m'ha explicat una miqueta més lo de les línies de fe, ja quasi que ens ho creiem, perquè és que és molta casualitat, eh? Bueno, si s'hi fixeu, la finestra aquesta que hi ha, també Jujol ha de ser... Eh? Perquè penseu que tot això era una paret i va, i li posa un triangle al mig. Per què? A veure, mireu-la, és que bé, just som, just. Cadascú que pensi el que vulgui. I aquí això són dos triangles, no és un, són dos, perquè normalment qualsevol triangle d'aquests, no, de la Santíssima Trinitat, és una quilata. Sí. Aquest no és quilata, però clar, és que són dos triangles. Són... Mireu, a veure què passa amb aquest triangle. Oblidem aquest tros d'aquí. I ens quedem amb aquest d'aquí. Una, dos, tres, quatre i cinc. I aquesta d'aquí dalt, quantes són? Una, dos, tres. Com ho expliqueu, això? Set. Bueno, i s'ho fixava amb aquest... Dius, i per què hi ha aquest forat aquí al mig? Doncs, clica'm una altra. Després, quan arribem al darrere, si m'ha sortit la foto bé, ja són 100, eh? Però... Què més, puc explicar d'això? Ui, si són dos parts de Napoli. Després, quan anem per la banda de darrere, continuem explicant de la finestra. Vale, bueno, aquí, la façana principal. La façana principal és bastant curiosa, eh, també. Per què? Perquè aquí, segons els plans, hi anava un Sant Crist fins aquí dalt i així. Òbviament, no ho sabies, però un Sant Crist així era més. Amb els plans, clar, òbviament, quan van veure la senyora Rufo li van dir, no, li parlant. Aquí, així. Però no hi ha més coses, però no hi ha més coses. Home, ja, però si foten un Sant Crist així, jo em dic la portalada de casa. La senyora d'aquí entra i fer el meu Crist. Jo, per fer l'arcànge, va fer servir una noia que era amiga de la família, per això té cara de noia, l'arcànge. Que era amics de la família, del carrer Cos del Bou. Sí. La noia aquesta es deia Antònia Masquida. I de fet, quan el van baixar per arreglar-li això, de fet se li veu que té una miqueta de bultos aquí, perquè clar, era una nena de 14 anys. I la cara es veu això d'una nena. A veure, allò del sexe de Los Ángeles, allò dels pallaresos, és d'una noia. La van fer pujar. I ell se'n va anar a mirar el seu antic, però no és veritat. Sí, sí. L'arcàngel és un panell, no?, que les ales se mou quan li gira el dia que fa vent, doncs cap aquí, cap allà. Normalment, els vents predominants aquí, no sé per què, és o amb aquesta línia així, o al revés. I a tormenta no se'l mireu que no el val, eh?, perquè llavors això gira el gol. Però normalment es marxen cap allà o cap aquí. La foto de la pedrera de la finestra que ella no la vaig poder creure bé l'altre dia perquè estava d'esquena. I llavors no estava mirant d'on altre dia. Però bé, és igual. Continuem. Què més anàvem a dir aquí? Bé, aquí les coses que hi ha destacables o remarcables, no?, és la finestra aquesta que té la tronera a sota, no?, que també és molt curiós perquè des de dalt pots obrir i veure aquí a baix, o fotre un tiro directament, no crec, perquè la gent que vivien aquí eren molt religioses, no? I no tal, però...
Què més? Aquí, al damunt de la portalada, Ave Maria. No? Com Déu mana. A veure, faltaria més. El pedrís aquest, que seu tothom. Sí, que ja acaba aquí. No, aquí es pujava el cavall, si eres més alt o si eres més baix. A dintre també n'hi ha un, és igual. Bueno, ah, bueno, aquí, a l'entrada, aquí veieu la casa i aquest és el costat d'aquí, i això són els safrejos, no? Que n'hi ha tres, no? El petit és el dels malalts, i després els normals, igual que el pobre, igual, però aquests més xulos. Si comptessin les pedres, també tenen secrets d'aquests d'arquitectura sagrada. Però no ens hi entretindrem perquè si no... Vinga, dona-li. Bueno, aquí continuem estant igual, eh? Estem aquí hi ha els safrejos i a l'altra banda hi havia la casa dels masovers. Aquí va ser on es feia el vi, eh que sí? I aquí era la portalada d'entrada, fixeu-vos, no es guixava cap detall, ni que sigui els treballadors i tal, tots els detalls, les finestres igual, fixeu-vos, la llinda, l'ampit, tant de la porta, les finestres, totes les obertures de Jujol, són, no deixa el més mínim detall, sigui del treballador, sigui del que sigui. Aquesta porta és l'entrada del celler. Per això hi ha això, perquè... Molt bé, perquè aquí, exacte, i fins aquí, tota aquesta zona era... Els baixos, aquí. Què fa una altra més? Vinga, bueno, ara estem a la porta principal. Aquí detalls, allò que dèiem abans, bueno, Jujol també, a part de ser molt creient, és el que hem dit abans, que abans no es llançava res. S'aprofita tot, es recicla tot. Aquí veiem que aprofitant unes relles, que estan fetes molt bé, o ja són velles i estan apilades i això, diu, vinga, va, que aquí decorarem la porta, pim, pam, pum, i fot la porta aquí, amb una rella, aquí li posa bufarull, i a l'altra banda diu, 1917, que és l'any que abria la porta, eh? Penseu-vos que hem dit que la casa la comença el 13, però la porta aquesta li clava totes les relles i la regla del seu estil, eh? És el 1917, amb números romans aquí. Passa, Teresa. T'he donat feina. Mira, aquí us veu una miqueta més bé, no? L'Ave Maria, no? Perquè et protegeixi quan entres a casa. La decoració de la finestra aquesta de la tronera, i aquí veiem una miqueta amb més detall els arcs dels rentadors, els safrejos, i aquí el número de pedres, molt important també. Aquí, Jujol, quan va fer això, que van fer una parra, aquestes cases estaven cobertes per una parra, que acabava allà i allà, que feia un raïm molt rato, que tenia forma de dàtil. Ah, vale, d'aquells de dent de lloc, es diu. Sí, un raïm allargat. I això era perquè a l'estiu estava coberta la parra i es podia rentar a l'ombra. Sí, clar. I a l'hivern quedava despoblada i tocava el sol. Òbviament, no tots els safrejos, ja heu vist el del poble, tenen la teulada, però aquí, doncs, òbviament, si li poses aquí una parra que s'enreda per aquí, tens... No rentaràs el sol, tontos no ho veuen, eh, abans. Vale, ara aquí estem. Jo estic a l'entrada de la casa Bufarull, no? I aquest és el carrer que se'n va cap al restaurant de l'Era, no? Li fem la propaganda també, a la Rosa dels Vells. Aquí és on es feia l'oli, aquí dintre. Fixeu-vos els detalls de les finestres. Què hem dit de Jujol? Què fan les finestres? Totes tenen alguna cosa, no? Mireu aquesta. Això és una forma que, si la descomposem, són un munt de triangles. Ho veieu, no? Sempre... Com? Què és això? Aquí és el d'allò, l'entrada de la cantonada. És la cantonada. És la cantonada. Home, el que veiem molt de prop està ampliat. Vale, continuem. Això és perquè la va fer així, recta. Bueno, aquí veiem una miqueta el que no veiem des de baix,
que això només ho pots veure si estàs a dintre la casa Bofarull. Que és, això, per exemple, és la teulada de sota de l'Àngel. Aquí veiem l'Àngel de prop, per això s'ha fet aquest mural aquí, perquè es pugui veure en detall. Fixeu-vos en la punyadura de l'espasa, no? Que acaba amb la creu patada, no? La creu de Malta, el porró, no? Això diu el Pep Llinàs, que és l'arquitecte que la va reformar la casa Bofarull, no? 2004, va ser més o menys? Vale, pues, quan va vindre a veure-ho, no? És molt frofo de Jujol, exacte. I ell diu que li simbolitza que és com la taula parada esperant a que vingui el senyor a sopar a casa. Per això hi ha el gat, no? En totes les cases hi havia el gat, al voltant de la taula sempre abundant per menjar. Hi ha els plats, hi ha el porró amb la posició, no?, d'agafar. Mm. Això és el que diu el Pep, que li simbolitza això. Sí, és com si fos la taula parada. Mm. Bueno, doncs perfecte. I tant, una altra part. I ara estem, ja que estem fent la volta a la casa Bofarull, estem ara a un lateral. El lateral, això sembla una torre, però no és cap torre, no?, sinó que són habitacions. Aquí vaig a l'escriptori, a vaig a... Té el galliner, no? I aquí això és el balcó de festejar. Aquí, aquí no hi havia manetes ni res. A dia d'avui els joves, vam... Aquí dalt. Aquí això és la D de Bofarull, dissenyada també pel Jujol, esgrafiada aquí. Va? I si s'hi fixem aquí, bon, podem veure els nòvis com festegen, no?, des de baix, des de dintre, les senyores controlant, que no fessin moltes manetes, perquè aquí hi ha els seients, no? I ens fixem la decoració, no?, dels acabats, això són cercs. Aquí baix hi ha dos dragons, no es veu gaire bé, però si és in situ es veu. Bueno, els esgrafiats són d'aquí, malauradament, amb el temps s'ha perdut tota la zona aquesta, però bé, no es pot fer. Fixeu-vos en aquest altre finestró o punt de respiració, això, de dalt. Les festes majors antigues, no penso que com allò, el castell de foc s'ha tirat de lligada. Ah, sí? Sí, és un lligada, és un tatat. El castell de foc s'ha tirat de lligada. Un altre detall. Les portes, si us hi fixeu, fan la forma de la taula. Casualment, la dona, mira, aquí es veu més que els dracs, les serps, es diu, bueno, és un dracs que s'han criat, no? Es veu? Bueno, semblen uns dracs, no? Val, i ara ja estem quasi al darrere. Mireu, això és una gàrgola, Val? Ah, i aquesta és la foto que deia de la finestra que no ha sortit gaire bé, perquè no ha sortit gaire bé, però ara s'ho explico. Aquí tenim l'arcàngel. L'arcàngel de normal està mirant cap a Tarragona. Sabeu que aquí... No. Contaré d'avant d'avant. Perquè el vent sempre havia de passar... No, però bé, depèn del... Si és de dia o és de nit. No, però el vent predominant aquí sempre és el mateix. Està bé de dalt cap baix, sí, sempre és així, perquè depèn d'això de la nit i de l'efecte muntanya. És els vents canvien. Sí, canvia el dia a la nit. Quan s'acaba la primera, aquí s'està vigilant, no sé si t'hauria sobre el dia, no sé què de les coses. Sí. Bueno, jo les... No, dos quadrots. Però aquí no, més que aquí mentre. Sí. Si aquí són o hi ha, jo les he vist. A partir de les 6 de la tarda cap a les 7, deien, ara ve la marinada. Pujaven dalt d'aquesta pedra i ventaven la palla. Que hi ha el granet i la palla volava. Vale, doncs ara aquí, al darrere de la finestra aquesta, hi ha un camí, no? Que poden passar cotxes, antigament, aquell camí també hi era. Potser era un pèl més estret, però tampoc gaire més, perquè ara, quan van acabar el carrer, va créixer una miqueta més. Però bé, sempre ha sigut així, i ara hi ha el buix del formigó.
Doncs si passeu pel camí aquest, pel mig, i quan arribeu aquí a la finestra, si mireu per aquí, veieu la cara de l'arcàngel Sant Miquel. Això? Pel carrer, tu passes pel carrer, pel mig. Més o menys, perquè has de pensar que depèn de l'alçada que tinguem cadascú, i això està calculat per l'alçada de l'època, que érem més baixets. Vale, però tu fas així, que veus la cara de l'arcàngel pel mig. Mireu, i què passa amb això? Mireu, aquí tenim l'arcàngel, representant de Déu a la Terra, aquí tenim el cel, aquí tenim els estris per la Terra, i aquí que tenim totes les vinyes, la Terra. Casualitat també pot ser, eh? També pot ser. També hi ha molt que va fer aquesta finestra aquí al mig, que quan entres a la porta del carrer hi ha veus filtres. Recte com el canó d'una escopeta. I després la veig és estar cap fora. Sí, perquè pots guaitar això. Tot això són relles, eh? Són els estris de treballar al camp. Explica'm una altra. Penses que això, aquestes relles es van donar per això. I no tenen un home. Sí, bueno, clar, perquè és que estan els punts d'unió són molt pocs i si ho forces... Això és la gàrgola de dalt del terrat que estaven explicant per aquí. Aquí al darrere, ja es donen pistes perquè ho ha dit ell abans, aquí hi havia el dipòsit, que a casa tenien aigua corrent, no era com els pobres que havien d'anar a buscar a la font que han vist. Això és una cua de peix, ja ho ha dit. Això ho simbolitza així, el peix on està, a l'aigua, doncs a meitat del dipòsit ha quedat atrapat el peix i la cua queda aquí. Aquí veiem això també ho dissenya Jujó, és l'escut de la casa Bofarull, és com un castell, veieu? Es veu més bé in situ. I, bueno... No sentia, acabem. Bueno, aquí això és la recta aquella que dèiem, no? Així, la font que hi ha al darrere, que el Pep Llinars diu que li sembla un mossèn apujat al... quan està allà a l'altar, no? I, hòstia, això és una foto molt antiga, que és aquella que sortia el Josep Maria Tàcies, i el bloc del Pou, que és el final del poble, baix de tot, allí hi havia el Pou. I allí, quan arribaven per aquí els ramats, que venien de les hordes sobre tot el voltant, entraven per aquí baix els pastors, i aquí hi havia el pou i un morador al costat i bevien allí. Això és la carretera de Perafort, aquí dalt hi ha el cementiri, aquí hi ha unes naus, i clica'm una altra ja que ja fem. El cementiri, aquesta és la capella del Sant Crist que xerràvem abans, aquí aquesta és la... com està dia d'avui. I, bueno, si fixeu, i amb això ja hem acabat.